L'any 2086, dos pacífics aliens van aplegar a la Terra per demanar-nos ajuda. A canvi, ens van donar els plànols per al nostre primer hiperconductor, amb el qual la humanitat ha pogut viatjar més enllà de les estrelles. Per això s'ha format un equip d'individus molt especials, amb la missió de protegir la Terra i els nostres aliats. Es tracta de pioners valents, partidaris dels ideals de justícia i destinats a defendre la llei i l'ordre per les noves fronteres. Estes són les aventures dels Guardians de la Galàxia. La venjança de l'espantall. Tarkon, la meua busca ja s'acaba. Molt prompte tindré força suficient per a venjar-me dels meus enemics. Acosteu-vos! Veniu tots! Veniu, amics i veïns! Vos oferís la fórmula de la vida eterna! Observeu atentament! La vostra força vital em donarà més poder! Este és el tercer poble que ha sigut assolat d'esta manera. Els esclaus de la reina. No sé, però passa alguna cosa. Hem de cridar els guardians de la galàxia. Però Maia, sense el permís del rei Espartos? No actuaria en contra de la tradició i els desitjos de mon pare. Si no vera un perill tan greu. Per favor, guardians de la galàxia, necessitem la vostra ajuda. Són els rebels de Tarkon. La princesa Maia ha trobat signes d'una invasió aliena. Si la reina o qualsevol altre exèrcit invadís Tarkon, hem d'impedir-ho. Gus i Nico estan més prop del sistema de Tarkon. Envia'ls allà. Acosteu-vos ara mateix a Tarkon i testigueu. Canvia i talla. Coordenades fixades. Tarkon és un món molt bonic. És un problema. L'audaç princesa Maia forma part d'un grup molt gran de rebels que no accepta el tradicionalisme del govern. Benvinguts, amics. Estos són els meus amics de confiança, Volt i Tebos. Shane Guzman, no m'esperava que vingueres tu mateix a ajudar-nos. És un plaer, Maia. I Nico. Benvinguda a Tarkon. Gràcies, Maia. Hem de cavalcar cap allà. No tenim temps a perdre. Yeah, quina classe d'animal és eixe? Ei! Són vivis, tarconians. Diria que fan olor de peix. Heu d'anar a espai per si vos veu algú.
Si mon pare s'enterara que hi ha guardians de la galàxia Tarkon, podria provocar-se un incident diplomàtic. I jo que creia que em portaries a ta casa i al teu poble. Eres molt simpàtic, Gus. I també atractiu. I com està Doc? Quin Doc? Hi ha molts més pobles iguals que este. Nico, què passa? No puc moure'm. Què t'ha passat? Oh, això no és cosa dels esclaus de la reina. És molt més antic i la seva força molt més perillosa. Alguna cosa més coneguda. Note com si ja haguera trobat eixa força abans. Tenim una pista! Va cap a les Terres Encantades! Les Terres Encantades han sigut sempre un lloc ple d'estranys misteris. Qui ha estat en les Terres Encantades? Hem d'anar a l'espai? Crec que tens tota la raó. En les Terres Encantades està la muntanya que amaga la computadora gegant del planeta. És el cor de Tarkon. També sé que a voltes uses la teua llança per a connectar amb ell. La meua llança pareix tindre ment pròpia. Sempre en parla. I ara ens ha indicat este camí. Vols desobeir la prohibició i entrar en les Terres Encantades? Els tabús i les supersticions impedeixen el desenvolupament d'este planeta. Continuarem! Terres Encantades de Tarkon. Ja comença a notar el poder del torment. Oh! Un altre poble. He de tindre poder suficient per a destruir el torment. Dios! Amics, acosteu-vos a veure l'espectacle. Escolteu-me atentament, amics i veïns. Vos oferís la fórmula de la vida eterna. Maya, no tenim temps a perdre. Està en el poble furtant la força vital de la gent. Prompte despertarà el dorment. Qui és ell? Què és el dorment? Com a mínim sabem que no podem perdre temps. Espantall! Esta volta perdreu! Ves-te'n d'ací! Dina això, espantall! No importa! Ja necessites preses! Heu arribat tard, guardians de la galàxia! Ja ens havíem trobat l'espantall abans. Ja saps quant de poder té. Hem d'estar a la White. I estar a la White no és sinònim de covardia? Si creus això, t'equivoques. Hem de parar l'espantall. Hem d'afanyar-nos. Rebels! És una patrulla dels soldats del rei.
Això vol dir que hem tingut mala sort. Desmunteu i tireu les armes a terra! Prepareu-vos per a identificar-vos! Entreu en una àrea prohibida! No han de descobrir els guardians de la galàxia. Prepareu-vos per a lluitar! Repetís! Tireu les armes a... Nico! No, August! No uses armes de rajos. No han de saber que esteu així. Arquer, llanceu més fletxes! Ràpid, poseu-vos a recer! Hem d'arribar al bosc per a pedres! Hem de lluitar! Mira! La nostra nau rebel! Esteu preparats per a defendre-vos? Rebels, esteu acabats! Es queda on està. No dispares, podries ferir gust. Això el mantindrà aquest un momentet. Ja falta poc per al cor de Tarkon. Noti alguna cosa, però... No es dirigeix cap al cor de Tarkon? No comprenc per què. L'espantall no té interès en la computadora. Hi ha alguna cosa més en eixa muntanya. Ara tinc la força per despertar el dorment. La nostra batalla llevarà tota la força vital del cor de Tarkon. Torment! Notes el meu poder? He tornat per a destruir-te! Alça't ja, vell enemic! Alça't ja i afronta el teu destí! Sóc el destructor dels morts! Què hi ha allà al fons? És el vell Shaman! Sóc el guardià d'este lloc i ara t'ordeno que te'n vagis! A mi no m'ordena res ningú!
El dorment no ha de ser despertat. Ha! Estàs acabat! Repugnant! Faràs tot el que jo t'ordene? Jo t'obeiré, senyor. Maya! Deixa-la en pau, espantall! Mata-la! No vull ferir-te. Corvetar, con ayuda. El dorment no ha de ser despertat. Sóc el cor de Tarkon. Digue així, dorment és el nostre destí. No, el dorment no pot perdre una altra volta. La teua guerra s'ha acabat. És massa tard. El dorment està lliure. Finalment lluitarem. Et conec. Eres part de la memòria que tenia abans. Som coses que han deixat les guerres antigues. Vassall de Margore. Inclús passats mil segles, continues usant els teus trucs. Ara vols provocar una última guerra de Tarkon en este planeta innocent? Ja no et faran falta armes. Espantall, usaré el teu poder per a enviar-te a la dimensió de les ànimes. Estrany estat psíquic. El cor de Tarkon ha de dormir i deixar que este lloc torni a la tranquil·litat. Shaman, encara ha d'aprendre molt sobre el cor de Tarkon. Potser algun dia coneixeràs els seus secrets. La teua obligació és servir i protegir el teu rei i la teua gent. Gràcies per la teua ajuda. Aneu a espai en eixos aerostats, xics. Nico, estic en deute en tu. No té importància. I en tu, Gus? Ah? Fins que ens tornem a veure.
agradar-te una xica com Maya. Estic molt ocupat salvant l'univers. I a més, m'agraden les morenes.